Amb motiu de la celebració del Gran Premi de MotoGP al traçat montmeloní, el Departament d'Interior desplegarà un dispositiu especial de trànsit i seguretat al llarg del cap de setmana que estarà coordinat des del mateix circuit. L'esdeveniment esportiu, a més, coincideix enguany amb l'operació retorn de les vacances. La importància de l'esdeveniment del Gran Premi de motociclisme, més aquesta mobilitat de cap de setmana de retorn d'estiu de vacances, ens fa preveure un cap de setmana complicat. Tenim una previsió de sortida de l'àrea metropolitana de Barcelona entre divendres i dissabte al matí de 425.000 vehicles i una mobilitat de retorn el diumenge entre les 12 del migdia i les 12 de la nit de 255.000 vehicles. S'espera que el campionat mobilitzi a més de 60.000 espectadors, especialment el diumenge. Es preveu que al voltant del 50% dels assistents arribin al circuit amb moto, però en un context d'elevada mobilitat com el d'aquest cap de setmana, la recomanació és que els espectadors arribin a Montmeló amb transport públic. Transport públic que amplia el seu servei per donar cobertura a l'esdeveniment. Tren, autocar, bus, taxi són la millor opció per assistir al circuit. S'incrementaran els agents de Mossos d'Esquadra dedicats a la mobilitat durant aquest cap de setmana, que alhora col·laboraran amb les policies locals afectades de Montmeló, Montornès, Parets i Granollers, així com amb el personal del circuit. I nosaltres, per controlar la disciplina viària, farem controls de drogalcoholèmia, de velocitat en els 3 torns. I dic en els 3 torns perquè també farem controls en la nit, amb motiu de les nits de Montmeló, per evitar conductes que puguin afectar a la seguretat viària. Per evitar els problemes de mobilitat a l'entorn del circuit, es recomana optar per vies alternatives a l'AP7 i a la C-17.